el referèndum valdoví és una proposta de reforma electoral. És una de les iniciatives més importants de la campanya, que es basa bàsicament en 2-3 canvis de la reforma electoral, de la llei electoral. Bàsicament, que el repartiment de vots per comunitat siga proporcional al número de la població, que cada vot valga el mateix independentment de la ciutat on isga aquest vot, i que les circumscripcions no siguin provincials sinó per comunitats autònomes. Estic resumint-ho molt, ho podeu trobar al web. El sistema actual no compleix aquestes condicions. Diu, la fixació d'escons per província és un criteri obsolet. Així marca la diferència de l'assignació d'escons entre Castella i Lleó i País Valencià. Les comunitats autònomes amb més províncies ixen beneficiades per el sistema actual, mentre que les que tenen menys solen eixir perjudicades. En aquest cas veiem la població de Castella i Lleó en comparació a la del País Valencià i l'assignació actual d'escons, 32 Castella i Lleó i 33 el País Valencià. Si el repartiment d'escons fos proporcional al número d'habitants, a Castella i Lleó li correspondrien 19 escons, mentre que al País Valencià 38. És a dir, que l'actual sistema, diguem que beneficia en 13 escons a Castella i Lleó i perjudica en 5 al País Valencià, si se farà arreglo a proporció d'habitants. Per tant... Una altra iniciativa també de Coalició Compromís que diu què li diries al PP i al PSOE en 11 segons? Això per què? Perquè resulta que havien acordat que farien una sèrie de programes en Canal 9 i en Ràdio 9 en la que estarien presents el Partit Socialista, el Partit Popular, Compromís i Esquerra Unida. I havien acordat, s'havien posat d'acord, hi havia diversos blocs en els que tots tenien el mateix temps i en l'últim bloc li donaven, crec que eren 6 minuts al PP, 4 minuts al PSOE i 2 minuts a Compromís i a Esquerra Unida, o algo paregut. El cas és que el Partit Socialista no lo va acceptar, però el Partit Socialista no està interessat en que Compromís tinga una presència important en la campanya, perquè li va restar vots i li restaria vots, i va a presentar un recurs, va recurrir. I la Junta Electoral, el dictamen és que n'hi ha que respectar escrupulosament la representació de cada grup. Com clar, Compromís que en aquestes eleccions autonòmiques ha tingut 176.000 vots, però no té representació al Congrés, doncs resulta que el dictamen és que a Compromís li toquen 11 segons en cada bloc de debat. Si vosaltres imaginem un debat de 4 persones on Joan Baldoví parlarà solament 11 segons en cada bloc. Això és el que li... 140.000 milions d'euros sense cap garantia de que puguen retornar. No els hem deixat, no els hem donat, els hem prestat. Però la realitat és aquesta, que ningú es creu que els bancs van a tornar els diners que han rebut. Les dues contrarreformes laborals van servir per a retallar els drets laborals i socials més precarietat. El recurs és més important que s'ha donat en la història de la democràcia. Per exemple, el tema dels desaucis, que és dramàtic, se calcula que des de l'any 2000 han hagut 300.000 famílies que han estat desauciades. Ara Rubalcaba té el programa. Ara, el té el programa, però ha votat en contra 2 vegades al llarg d'aquest any, igual que el Partit Popular. Té el programa, però per a les noves hipoteques, no retroactives, que és el problema i el drama que està havent. Bueno, polítiques fracassades com el de la jubilació, augmentar la jubilació als 67 anys. Anem a veure, tenim un problema d'ocupació, n'hi ha molts joves en l'atur. Com anem a crear ocupació si augmenta la jubilació 2 anys més? La sobirania de les nacions ja no resideix en el poble, això és mentida. La sobirania de les nacions resideix en els mercats, que són els que decideixen. Ho hem vist ara mateix en Grècia i en Itàlia. En Grècia, la reforma de la Constitució, és que aquí s'han passat moltes coses des d'agost. La reforma constitucional, important, perquè se fa a pressa i corregent sense referèndum i per pressions d'Europa, que allargaren els contractes de formació fins als 33 anys, per un sou de 450 euros. El de Castelló, que ja tenim, ara diuen que l'any que ve tindrem que rebre diners de l'Estat, l'aeroport de Castelló, per a que pugui funcionar més diners encara, l'aeroport de Castelló. Els dos partits han suprimit els impostos als que més guanyaven. Des de l'any 2000 ha hagut una carrera per baixar els impostos als que més cobren. Han liquidat la possibilitat de fer una banca pública i de fer una banca més solidària que existia i han privatitzat al 100% i barat. I la reforma financera és una altra de les coses.
en qui són els que millor els representen, els que poden defensar els nostres interessos com a persones, no com a bancs o com a capital, sinó com a gent normal. L'eslògan de som gent com tu, gent com Mònica Oltra, com Morera, com Joan Ribó, com Baldo o Cristina, gent com tu. Vota Compromís Eco. Realment estem travessant una crisi que és molt profunda. Jo crec que la crisi econòmica més profunda dels últims 30 anys i també estem vivint les protestes populars més importants que hem tingut també en els últims anys. De fet, hi ha molts anys fa molts anys que no es veien unes protestes tan intenses i tan fortes com les que estem vivint. Els d'ací han fet obres faraòniques, les han donat a amics, han donat directament, han malgastat directament diners públics de tots en, com dia ara Paco, en dinars, en sopars. I els d'allà han fet unes infraestructures bastant ruïnoses, bastant cares, que ens estan portant també a una situació, ens han portat també a una situació molt delicada. No han escoltat a la gent que demanava més democràcia, més participació, referèndums, llistes desbloquejades. No han volgut veure les manifestacions multitudinàries que exigien una democràcia diferent. El que ha costat finançar o salvar els grans bancs. Ha costat el 10% del PIB de tots els països de la Unió Europea. Per a què? Per a que després en l'estat espanyol no els exigisquen res. Hagi servit per a tapar alguns forats, perquè tampoc estaven tan mal els bancs, no, tenien alguns forats i de fet han dit, ells mateixos han dit que volien aquesta injecció de diners per a que la gent tinguera més confiança en ells. O sigui, fixeu-vos la qüestió com és. El que està passant és que hi ha una mentida organitzada compartida pels dos grans partits que plantegen que només hi ha un camí. I Compromís Eco el que diguem és que això no és veritat, que podem eixir de la crisi amb altres polítiques i altres polítiques fetes per unes altres persones. Són moltíssimes persones les que comparteixen aquesta voluntat de democratitzar la democràcia, d'acabar amb la corrupció, de fer que la democràcia entre al Congrés dels Diputats, entre a les Corts Valencianes. En Compromís Eco tinguem una bona representació en el Congrés dels Diputats perquè som la veu de la honradesa en la política. Nosaltres ja anem a fer una reforma fiscal per a que paguen més els que més tenen, els que més guanyen i els que més contaminen. I després anem a retallar els gastos militars i anem a acabar amb el concordat de l'Església. Volem que l'Església funcioni com una associació qualsevol altra, que cal ajustar-se als límits del planeta. És molt important això, perquè és la base per a poder desenvolupar-nos d'una altra manera. Canviar el tipus de desenvolupament per un altre desenvolupament net, que damunt crea molts més llocs de treball. Això està comprovat. L'agricultura ecològica crea molts més llocs de treball que l'agricultura química. Les energies renovables creen moltíssims més llocs de treball que les energies convencionals. Volem ser l'alternativa, per als votants del PSOE volem ser l'alternativa, perquè som l'alternativa per als votants del PSOE. Els votants del PSOE s'han quedat òrfens, s'han quedat desencantats. Jo crec que anem a obtindre molts bons resultats i anem a ser realment la segona força, perquè ja som la tercera, anem a ser la segona força. I potser no serà en aquestes eleccions, jo no soc il·lusa. Hi ha gent que ens va a votar i encara no ho sap. De veres? No. Sí. Hi ha molta gent indecisa que parlant amb vosaltres en ells i després amb una reflexió de dir, a veure a qui vote jo, és que van arribar a la conclusió de que ens van a votar a nosaltres, encara que no ho sàpiguen a dia d'avui. En aquests 10 dies anem a continuar treballant i anem a aconseguir que molta més gent es vote i anem a aconseguir una bona representació en el Parlament espanyol i que després sentarà les bases i ens donarà molta empenta
per a tindre molta més representació de la que tenim després en les eleccions autonòmiques i municipals. I, bueno, això és el meu desig, però no és un desig així sense base. És un desig basat en la realitat del que som i en la realitat del que volem ser i sobretot en la realitat de les nostres propostes, que són diferents, que serveixen i van a servir per a canviar este món i per a donar un poquet més d'esperança a totes les persones. Gràcies.